Hola a tots, avui us vinc a parlar de tres comptes de YouTube que serveixen per fer pentinats. El primer de tots és Aurora Braids, Aurora Trenes, que són unes germanes, unes noies, que ens ensenyen a fer unes trenes de fantasia com si fos de contes de fades, xulíssimes. A més de mirar el seu compte de YouTube, us recomano el seu Instagram perquè està ple de fotos que són, bueno, quan mireu les fotos és que no podreu parar, maquíssimes. Són unes trenes una mica difícils, però amb la pràctica i si teniu alguna amiga per fer-les, us sortiran genials, ja veureu. El segon canal que us recomano és Patrick Jordan, que segur que la coneixeu. És una noia de Girona que des de fa molt temps fa vídeos per YouTube. En el seu canal, el Patrick Jordan, fa pentinats que són força fàcils. És igual, ja sé que ella porta el cabell llis, però ja ho tingueu llis, arrissat, curt, llarg, tot ho podeu fer. I el tercer canal que us recomano és Luxy Hair, que bueno, mostra uns pentinats que són maquíssims, sobretot per anar així a festes o a gales importants o algun esdeveniment més formalets. Ja veureu que són pentinats molt fàcils i, com us dic, és igual quin cabell tingueu, ho podeu fer tot. Així que espero que us animeu i que feu els pentinats i si teniu alguna foto dels vostres pentinats ens ho envieu a 200.cat. Adéu!